La substància blanca i gelatinosa de l'extrem de la barra de vidre és àcid desoxiribonucleic, la molècula portadora de la informació genètica, l'ADN. L'ADN, la fibra de la vida. Això és un model d'una part de la molècula d'ADN. És bastant complicada i resulta difícil copsar-ne tots els detalls al primer cop d'ull. La seva complexitat es pot simplificar amb aquest altre model. Està constituït per dues cadenes enrotllades, l'una al voltant de l'altra, formant una mena de suport per la molècula. Les cadenes estan unides aquí, aquí, aquí. El conjunt sembla una mica una escala de cargol. En aquest programa explicarem com es determina l'estructura de les molècules com aquesta. Per entendre la funció de les molècules, cal conèixer abans l'estructura. Alguns dels mètodes que els mostrarem s'utilitzen normalment per determinar l'estructura de les molècules biològiques més importants. Com es passa d'una substància llefiscosa com aquesta a una estructura molecular tan precisa? La solució del problema, la resolució de l'estructura de l'ADN, la doble hèlix, va constituir un dels episodis més importants de la història de la ciència, perquè l'ADN és la substància portadora de la informació genètica. Amb aquest model podrem analitzar millor l'estructura detallada de la molècula. Les dues cadenes, a la banda de fora, estan formades alternativament per sucre i grups fosfats. El sucre és desoxiribosa, i els grups estan units entre ells per enllaços covalents molt forts. I els sucres també per enllaços covalents. Aquí i aquí hi ha, per exemple, aquests grups en forma d'anell que són bases. Hi ha 4 tipus de bases, cadascun representat amb un color diferent. Més endavant n'analitzarem l'estructura. De moment, observin que les bases de les dues cadenes estan aparellades. I observin també que estan unides, però no pas per enllaços covalents, sinó per una mena d'interacció que hem representat amb línies discontínues, així, per indicar que es tracta d'enllaços febles. Són ponts d'hidrogen. A l'ADN hi ha uns altres enllaços febles que uneixen les bases verticalment. No els hem representat per no complicar més el model. El que cal recordar és que l'estructura de l'ADN està estabilitzada per enllaços febles i que això és una característica típica de totes les grans molècules biològiques. A continuació analitzarem amb més detall l'estructura de les bases, ja que el component clau de l'ADN és precisament la base. No hem representat tots els àtoms de les bases, només la forma de la molècula. La vermella és l'adenina. Està formada per 2 anells integrats per àtoms de carboni i nitrogen i presenta unes cadenes laterals. L'adenina s'uneix a la desoxiribosa per l'extrem d'aquesta cadena lateral. Aquesta base verda és la guanina. S'assembla molt a l'adenina. De fet, només se'n diferencia per la posició d'alguna de les cadenes laterals. L'adenina i la guanina pertanyen al mateix grup de bases, les purines. Aquesta base marró d'aquí, la timina, és força diferent. Només té un anell, però també presenta cadenes laterals. I aquesta base de color groc, la citosina, s'assembla molt a la timina, però se'n diferencia per les cadenes laterals. La timina i la citosina pertanyen a un altre grup de bases anomenades pirimidines. Ja veuen, doncs, que l'ADN està format per 4 tipus de bases. 2, l'adenina i la guanina, són purines, i les altres 2, la citosina i la timina, són pirimidines. Recordin que a l'ADN totes les bases, per exemple la citosina, estan unides covalentment a una desoxiribosa, la qual, al seu torn, està unida a un grup fosfat. Aquest conjunt de base, sucre i grup fosfat, s'anomena nucleòtid.
I en aquest cas, atesa la naturalesa del sucre, s'anomena desoxirribonucleòtid. Algunes de les molècules més importants de la cèl·lula són nucleòtids amb bases i sucres diferents. Les dues cadenes de l'ADN són polímers de nucleòtids. Semblantment, les cadenes d'una proteïna són polímers d'aminoàcids i les d'un polisacàrid són polímers de sucres. Totes aquestes molècules polimèriques s'anomenen macromolècules, molècules grosses, i l'ADN n'és un exemple. Tornem a l'assumpte principal, és a dir, com podem obtenir una estructura com aquesta a partir d'això? El primer que hem de saber és com localitzar la macromolècula. Després, com aïllar-la i purificar-la per estudiar-la. Aquí tenim unes cèl·lules vegetals. Estan tenyides amb un colorant de color morat que reacciona específicament amb l'ADN. Com que la part tenyida correspon al nucli, podem deduir que l'ADN és el nucli. Com l'obtenim? Resulta molt més fàcil treballar amb bacteris per dues raons. Es poden tenir en grans quantitats i el seu ADN està nu a l'interior cel·lular, no està envoltat de cap membrana nuclear. Aquests bacteris estan tenyits com les cèl·lules d'abans. La situació de l'ADN és ben clara. Com es pot extreure l'ADN d'uns bacteris vius? Per mitjà d'un homogeneïtzador. Els ensenyarem al principi del mètode. El tub conté un cultiu de bacteris. L'èmbol s'adapta perfectament al tub. Les cèl·lules sofreixen una agitació molt violenta i acaben rebentant. L'ADN surt amb la resta d'orgànuls cel·lulars. Això és més o menys el que passa. Però durant el procés d'extracció l'ADN es trenca. Se sotmet a una força massa intensa. Si en volem obtenir molècules intactes, haurem d'utilitzar una tècnica una mica més suau, com aquesta. Aquesta és la manera idònia de fer-ho. Quan el cultiu se submergeix amb aigua pura, els bacteris s'inflen, rebenten i l'ADN queda flotant. Aquesta electromicrografia mostra una cèl·lula bacteriana que ha rebentat. Al voltant es pot veure l'ADN que ha sortit de l'interior. Quan s'ha aïllat, l'ADN es concentra i es purifica. Aquí s'afegeix clorur de cesi a un brou de bacteris. També s'hi afegeix un colorant. Ens ajudarà a detectar-hi l'ADN. S'agafa una mostra de la barreja i es posa al tub de centrifugació. La classificació i separació de l'ADN és un procés lent, però es pot accelerar. Els ensenyarem el truc. El clorur de cesi és molt pesant i els ions de cesi comencen a precipitar al fons del tub. Mentrestant, s'hi estableix un gradient de densitat. L'ADN se separa i s'arriba a un punt d'equilibri en què la seva densitat és igual que la del material del voltant. Amb la centrifugadora i tot, el procés porta uns 4 dies. Aquest és l'aspecte al final del segon dia.
del tercer i del quart. Veuen la banda brillant? Correspon a la situació de l'ADN. Ja hem extret una mostra d'ADN intacta de cèl·lules bacterianes i també hem mostrat com separar-lo de la resta de components i purificar-lo. De fet, l'ADN no purificat també proporciona una informació valuosa. Després del tractament, l'ADN es pot observar al microscopi electrònic. Ja hem vist abans una electromicrografia d'ADN. Aquesta massa d'ADN, que sembla un grapat de fideus i que surt de la cèl·lula bacteriana, és una molècula d'ADN. Bé, és una molècula llarga i, a més, és curiós, té un gruix uniforme. Té 2 nanòmetres d'amplada al llarg de tota la molècula. Alguns científics molt pacients han desxifrat fotografies com aquesta i han determinat la llargada de la molècula d'ADN. En el cas d'aquest bacteri, té 1 mil·límetre de llargada i és 1000 vegades més llarga que la cèl·lula de la qual procedeix. L'ADN presenta una característica singular, el problema que suposa plegar i empaquetar la molècula perquè càpiga a l'interior de la cèl·lula procariota o del nucli eucariota. Per tant, en el cas de les macromolècules realment grosses, podem utilitzar el microscopi electrònic per determinar-ne les característiques físiques, la forma i les dimensions. I la naturalesa química de l'ADN? Com en podem conèixer la constitució? El primer pas consisteix a descompondre la molècula per hidròlisi àcida. Els químics tenen una prova per detectar la presència de sucres de desoxiribosa en una solució. Aquest tub ha donat positiu. I també hi ha una prova per detectar la presència de fosfat. Aquest altre tub també ha donat positiu. Tots 2 components formen part de l'ADN. En totes les mostres d'ADN, la quantitat de sucres de desoxiribosa i de fosfat és la mateixa. El tractament àcid també provoca l'alliberament de les 4 bases, les quals poden separar-se per mitjà d'un mètode anomenat cromatografia. Els en farem una demostració. En primer lloc, barrejarem 2 tintes, una de color blau i al damunt la de color vermell. Mentre el paper absorbeix el dissolvent, els pigments de la barreja pugen cap amunt. Com que el pigment blau és més ràpid que el vermell, es comencen a separar. El blau avança més ràpidament. El vermell queda al darrere. Per separar les bases d'una petita quantitat d'ADN tractat amb àcid, també s'utilitza la cromatografia. La mostra es posa sobre una línia per localitzar després les taques. A continuació, s'asseca la mostra. Això es produeix molt de pressa. El paper sec es penja en un tanc de cromatografia. S'ha de manipular amb molt de compte per no embrutar-lo. El tanc s'utilitza perquè la separació de les bases es produeixi en condicions controlades. S'afegeix el dissolvent al tanc. El dissolvent avança fins a la mostra i després baixa a poc pel paper. Unes hores més tard, el dissolvent arriba fins aquí. On són les bases? No es poden veure amb llum de dia. S'han de localitzar amb llum ultraviolada. En aquestes condicions,
Algunes bases emeten fluorescència. Aquesta és fluorescent. Però n'hi ha d'altres que produeixen taques fosques. Aquí n'hi ha una i aquí una altra. Aquí hi ha la tercera i la quarta és aquí, a la part de baix del paper. Però quina és quina? Aquí al costat tenim una tira amb les taques de les 4 bases pures. Aquesta correspon a la guanina. Aquí posarem adenosina, citosina i després timina. La mostra de guanina ha arribat fins aquí. A la nostra mostra, la taca brillant correspon a la guanina. L'adenina, la segona. La citosina està molt a prop de l'adenina i tarda bastant a separar-se'n. La timina és la més ràpida. Arriba gairebé al final del paper. Aquí tenim el paper de cromatografia sec. Les 4 bases, aquí. Aquí la citosina i la timina. Hem marcat la posició amb un retolador. Ara ja sabem què hi ha. La següent pregunta és, en quina quantitat? Això es calcula retallant les taques i recollint les bases. La quantitat de base es pot determinar químicament. Si es coneix la quantitat d'ADN present a la mostra inicial, es poden calcular les proporcions de les 4 bases. Després d'efectuar els càlculs pertinents, hem trobat una relació quantitativa entre les proporcions de les 4 bases. Aparentment, la quantitat total de guanina i d'adenina, és a dir, de purines, és igual a la de pirimidines, és a dir, de citosina i de timina. I també hi ha tanta adenina com timina i tanta guanina com citosina. Aquestes relacions les va descobrir Erwin Chargaff el 1949. Ell i els seus col·laboradors van analitzar l'ADN de diversos organismes i van comprovar que en tots es complien les mateixes relacions. A les vaques, al blat i als bacteris hi havia sempre tanta adenina com timina, tanta guanina com citosina i tanta purina com pirimidina. A Chargaff, aquestes relacions li van semblar sorprenents, però no hi va trobar cap significat especial. Ja en parlarem. Tenim ara tota una sèrie de dades sobre l'ADN. Sabem on es localitza. En coneixem les dimensions, la longitud i l'amplada. I també sabem quins són els seus components i coneixem les relacions entre les seves quantitats. Però i la distribució dels nucleòtids a l'ADN? Com es va determinar la relació entre els uns i els altres? Com es va resoldre l'estructura primària? Coneixent la forma de la molècula i sabent algunes coses sobre les seves propietats químiques, sembla lògic suposar que l'ADN està constituït per una cadena no ramificada de nucleòtids o potser per més d'una. Però, com es pleguen i es disposen les cadenes? Aquest problema es resol combinant 2 tècniques. Amb molta traça i paciència es pot aconseguir que l'ADN formi fibres cristal·lines.
Si aquestes fibres es bombardegen amb raigs X, donen lloc a un model de difracció de taques característic que es pot fotografiar. Maurice Wilkins i Rosalind Franklin van utilitzar aquesta tècnica per obtenir aquesta fotografia de les fibres de l'ADN al King's College de Londres al començament dels anys 50. El model de taques els va donar algunes pistes sobre l'arquitectura molecular de l'ADN. El model central, la creu en forma d'X, és completament característica d'una estructura helicoïdal o espiral. A partir de la difracció dels raigs X, es pot determinar que l'ADN està format per cadenes helicoïdals. Però no es pot saber quantes cadenes formen la molècula. De fet, i segons la densitat de les mostres purificades d'ADN, ha d'estar formada per més d'una cadena. Com saber la disposició de les diverses cadenes? La resposta a aquesta pregunta es va obtenir per mitjà d'una altra tècnica, la teoria dels models. Els especialistes en models més importants van ser James Watson i Francis Crick, dos científics que treballaven a Cambridge. Van sintetitzar tota la informació de què aleshores es disposava sobre l'ADN. Segons els treballs amb raigs X, l'ADN estava format per cadenes helicoïdals i, segons els mateixos treballs, era molt probable que les cadenes de sucres i fosfats quedessin a la banda exterior de la molècula i que les bases miressin a l'interior. Sabien que les molècules tenen una amplada uniforme i també coneixien l'estructura química detallada dels nucleòtids, de manera que van construir diversos models de la molècula d'ADN. Ignoraven, però, el nombre de cadenes de la molècula, i vet aquí que van fer una suposició encertada. N'eren dues. Segons aquestes dades, van elaborar el seu model. I funcionava. A més, es van adonar que perquè l'amplada de la molècula fos uniforme, havien d'aparellar una purina amb una pirimidina. I aquest aparellament de bases suposa una altra característica molt interessant. I ara poden veure un altre interessant model de l'aparellament de base. Watson i Crick es van adonar que en aparellar l'adenina amb la timina i la guanina amb la citosina s'obtenia una estructura que permetia explicar les sorprenents relacions descobertes per Chargaff. Com que sempre van aparellades, han de ser presents en una relació 1 és a 1. És a dir, l'aparellament de bases explica les relacions de Chargaff. I la relació entre l'estructura de l'ADN i la seva funció? Watson i Crick van ser conscients d'aquest fet. I quan el 1953 van publicar per primera vegada el model de doble hèlix, ja apuntaven alguna possibilitat. De fet, l'última frase del seu famós article diu: no ignorem que l'aparellament específic que hem postulat suggereix un possible mecanisme de còpia del material genètic.